Tothom a punt a la línia de sortida perquè comencen les 5 milles femenines, un acte que s'emmarca en la celebració del Dia de la Dona i que aquest any ha batut rècord absolut de participació. 900 atletes han format part d'aquesta cursa en la seva 10a edició. I la guanyadora ha estat l'ucraïnesa Inna Lebedieva, que s'ha situat al capdavant des del principi, marcant un ritme que cap de les seves rivals ha pogut aguantar. Es mostrava així de satisfeta al punt d'arriba. Me ha gustado mucho. El ambiente, todas las mujeres, es algo otro de como que participas con chicos. Però les 5 milles femenines no es limiten als 8,2 quilòmetres que donen nom a la matinal esportiva. Perquè en la cursa hi participen també corredores força més joves, des de la categoria prebenjamina fins a la infantil, que havia de recórrer una distància d'un quilòmetre. En la categoria prebenjamina, la més ràpida ha estat Carla Subirats, en la infantil, Clàudia Alarcón, i el podi, en la categoria cadet, ha estat per Ruth Tomàs. Aquesta cursa, que fomenta l'esport entre la població femenina, ha tingut una altra protagonista destacada, l'atleta homenatjada Estrella Oller, que ha participat en totes les edicions d'aquesta competició i que fins i tot aquest any, recuperant-se d'una lesió al genoll, ha volgut recórrer els 2,5 quilòmetres. Oller ha rebut el premi de mans del president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha explicat que, tot i que encara no està del tot decidit, podrien modificar el recorregut de la cursa per la propera edició. Però que tenim incorporat un tros del circuit, ha sigut a través del bosc, i ha sigut un circuit mixte, bosc i asfalt. Bueno, ara volem analitzar també quin és el resultat i veure doncs, quin circuit creem per l'any que ve, si seguim mantenint aquest tros d'aquest recorregut pel bosc, o a veure, ho variem, o fem tot pel bosc. Hem estat parlant amb l'empresa que ho ha organitzat i doncs, les properes setmanes analitzarem també doncs, amb les aportacions dels corredors. A més, s'ha reconegut també la feina de difusió que fa l'Institut Arnau Cadell entre les seves alumnes, que ha recollit per segon any consecutiu el guardó al centre educatiu amb més participants a la prova.